Hola nois, com esteu? Soc la Laura de Couch Polyglot i en aquest vídeo us vull ensenyar català i com sempre intento parlar a poc i podeu activar els subtítols aquí sota en català o en anglès, d'acord? Si els necessiteu, no és obligatori, d'acord? No cal. En aquest vídeo us vull parlar de el verb caldre, deure i també haver de. També us vull avisar que hi ha una expressió que s'utilitza molt en català però que no és correcta, d'acord? Veurem tot això ara mateix al vídeo i espero que us serveixi. D'acord, doncs comencem amb el verb caldre. De fet, el verb caldre s'utilitza pràcticament només amb la tercera forma del singular, cal. També de vegades en la tercera forma del plural, ara ho veurem en alguns exemples, i quan per exemple sentiu no cal, vol dir no és necessari, d'acord? Per exemple, vols que et porti amb cotxe al centre? Gràcies, no cal, no cal. No cal vol dir no és necessari, d'acord? Llavors podem dir també cal que vagis al centre, cal que compris verdura, no cal que truquis, no cal que truquis, d'acord? Podem dir diferents coses amb caldre i com et dic, o com us dic, bàsicament sol ser la tercera forma del singular. Llavors tenim molts exemples, no cal vol dir no és necessari i moltes vegades sentireu simplement no cal, no cal seguir amb la frase, simplement diem no cal, d'acord? Llavors per expressar obligació en català utilitzem haver de. Haver de. He d'anar al metge. Hem d'anar a comprar. Hem d'aprendre català. Heu d'afanyar-vos. Afanyar-se és anar de pressa quan és tard i has d'anar a algun lloc. Us heu d'afanyar, d'acord? O heu d'afanyar-vos. Molt bé. Un problema que tenim molt sovint en català és que per la influència del castellà molta gent diu tenir que. Diuen, per exemple, tinc que anar al metge, però no és correcte, d'acord? Hem de dir he d'anar al metge. També en qualsevol temps verbal, havia d'anar al metge. Haureu d'anar o hauré d'anar al metge, per exemple. Llavors, sempre, quan voleu expressar obligació, haver de. Si voleu expressar que alguna cosa és necessària, caldre. Cal que vinguis, cal que vagis al metge. Una cosa que ara m'adono que no us he dit és que també utilitzem caldre en, diguem-ne, la tercera forma del plural. Calen més persones com tu. Llavors, són necessàries més persones com tu. D'acord? Però la forma més típica és la tercera forma del singular, d'acord? Llavors el verb deure, que penso que és un verb molt interessant, té diferents significats, com per exemple deure diners o deure alguna cosa a algú. Quan, per exemple, algú t'ha deixat diners i tu els hi deus, els hi has de tornar aquests diners. Però l'ús que m'interessa a mi és seguit d'un infinitiu. Per exemple, quan estem fent una suposició, tenim una hipòtesi, per exemple, arribes a casa i veig que estàs molt cansat, puc dir, deus haver treballat molt. O, per exemple, si veig que algú fa ulleres, puc dir, ui, deus haver dormit malament avui, o no deus haver dormit gaire aquesta nit. D'acord? Si algú fa ulleres, ulleres també vol dir quan portes ulleres, però també vol dir fer ulleres és quan tens aquesta part d'aquí de color més fosc, d'acord? I la gent pensa, deu estar cansat. Llavors, és aquest ús de fer una suposició i deure més infinitiu. Deu haver plogut avui perquè el terra és moll. Deu haver plogut avui, perquè el terra és moll. Per exemple, són alguns exemples.
Molt bé, nois, doncs ja està a la llista, és un petit vídeo, espero que us serveixi per aprendre aquests verbs, per saber què volen dir, i res, espero veure-us ben aviat al canal, i si us ha agradat el vídeo deixeu un m'agrada, també us podeu subscriure al canal, i també podeu deixar un comentari, que ja sabeu que em fa molta il·lusió, d'acord? Va, molt bé, doncs fins aviat. Adeu!